hores que tinc al dia, 8 les dedico a la feina. És a dir, que només me'n queden 3, de les quals he de descomptar les feines de casa. Separa la roba, baixa la roba, posa ben plena la rentadora. Si fa calor, després les tens al sol, però si no les tens al menjador. Però si és de cotó i tens humitat, farà pudor. Digueu-me a mi que el meu suavitzant no m'ajuda i tinc la colònia vençuda. Frega, neteja, però abans passa l'escombra millor si tens aspirador. Jo no, frega la cuina a fons, repassa els fogons, recicla per fer-ho millor, separa deixalles, treu l'etiqueta dels plàstics i posa-ho al contenidor blau. Crec, no ho sé, potser, prepara't els túpers i fes-ne 1 milió. Guarda'ls al congelador, fes una mica d'esport i si tens sort, 30 minuts cada dia, no per ser més fort, simplement per no quedar-te tort. Vaig corrent a fer tot això perquè no tinc més temps per fer-ho millor. Vaig corrent i ho faig malament, no puc tan sols ni entristir l'obligació em demana seguir. Mateu Pere Miquel és el compositor de musicals com Bruna i Històries de l'avi Josep, aquesta que esteu sentint. Aquesta és la seva anècdota. Bé, la família sempre ho ha rebut bé. Sí que depèn de jo què sé, una nit de Reis, que és quan ens reunim tots, que som la família de la meva mare, que som 30 o 35, hi ha algú que, ostres, encara et pregunta, no, ara te tienes que ir, ara a tocar? I dic, sí, noi, bueno, tu aniràs de festa després, no? I pues algú ha de fer aquesta festa. Bueno, això en els casos dels concerts, no? Però sí que en aquestes èpoques doncs, hi ha molts espectacles i molts o concerts de Nadales que et toca treballar i bé, ho agafes bé. Certament és això, la família, doncs, ostres, hem de dinar més d'hora perquè he de marxar i ja s'emprenyen, ja, però, escolta, em sap greu. Un altre any ja serà diferent, no? I llavors cada vegada, com més gran et fas, doncs ja vas escollint els tipus de feina, no? I llavors doncs, també prefereixes a vegades doncs, gaudir més de la família. Anècdotes, bueno, en tinc una que fa bastanta gràcia, i és que, clar, jo era molt jove quan em vaig tenir el meu... Bueno, ja havia tocat molts caps d'anys, però no l'havia organitzat jo, per dir-ho així, no? Doncs el meu primer concert organitzat per cap d'any em vaig haver d'ajuntar la gent, preparar el repertori, contactar amb el client, anar cap allà. Era un hotel, no?, que hi havia molts turistes russos i que venien allà a gaudir del cap d'any. Doncs, bueno, doncs tu t'organitzes, tanques el pressupost i tot, pactes, vale, venim a aquesta hora, tal. I jo ja... La meva noció de producció escènica, bueno, per sort tinc la meva companya Mar, que m'ajuda molt amb això, perquè si no hagués sigut un desastre. Però aquell dia no tenia ningú més i vaig dir, bueno, ja soparem por ahí. Clar, sopar por ahí, el dia de cap d'any. No vaig pensar que sopar por ahí potser et costava el que cobraves aquell dia. Bueno, total, quan anant pel carrer, vaig descobrir que era impossible trobar un menú més barat que amb 70 euros, doncs, escolta, corre a un supermercat 24 hores, si és que el trobes aquell dia, i espavila't. I, bueno, doncs vam acabar sopant a l'habitació, torradetes amb nocilla i coses que vam repinyar així de trist va ser. Però ens ho vam passar molt bé, érem quatre músics i vam riure bastant i vam tocar, ens ho vam passar superbé. L'endemà ja vam esmorzar més fort a l'hotel. Vam dir, bueno, ja que vam sopar alguna nocilla, doncs esmorzem bé i ja està. Mai més m'ha tornat a passar. Sempre recordaré que per cap d'any sopar et surt un ull de la cara. Així que res, ens veiem pels escenaris. Que vagi molt bé i bones festes a tothom. Gràcies, Mateu. Doncs ara escoltarem a la Mar Puig, aquesta companya teva inseparable, amb qui creeu aquests musicals tan bonics. Doncs mira, la veritat és que compaginar la vida familiar amb la feina durant les festes nadalenques o també els caps de setmana sovint és complicat perquè sempre anem una mica contracorrent dels horaris que les feines habitualment acostumen a fer. Però sí que és veritat que jo tinc bona experiència, penso que és molt important saber prioritzar en cada moment què t'interessa més, si prioritzar una feina o prioritzar en aquell moment, en aquell dia concret, la família, però penso que el més important és sobretot doncs, que l'entorn familiar que hagis creat entengui aquesta feina, no? Però és veritat que a vegades costa d'entendre, de dir el dia de Nadal no hi serem o el dia de Cap d'Any no hi serem. Però penso que és important doncs, això, saber prioritzar i saber triar. I al saber triar assumeixes que a vegades et perdràs alguna cosa familiar, un aniversari, una festa nadalenca, no? I que a vegades et perdràs una feina. Però si has pres una decisió i estàs tranquil·la amb aquesta decisió, penso que és el millor que podem fer.
Doncs bé, aquest parell d'artistes ens tenen preparat per aquest any un espectacle que segur que serà molt bonic, com els altres que han fet. Es titula Arrels. El primer bolo que tenen és el 4 de febrer al Cursal de Manresa. Voleu sentir un tema d'aquest musical? Com m'agrada el Nadal, és l'època de l'any que més m'il·lusiona esperar. És que a vegades em sorprèn que a un tio com jo li agradi això. Entre caixes, amb Carme Canet. Però aquesta és diferent, deu ser que sempre esperes els Reis i puc saber què has demanat. Aquest any res, que em sorprenguin tots tres. I falten 10 dies i em poso nerviós i ja m'he acabat la xocolata del calendari. Mama, hauríem de comprar-ne més, sempre em passa el mateix. I què dinarem? Perquè per festes el menjar és estrella, que cuinaràs de primer? Quan? El dia 24, 25 o 26, potser el 28, perquè els teus tiets no poden venir. Ja m'ho diràs quan siguis gran i per Nadal et toqui a tu cuinar. Ja estic cansada, us posaré a tots pollastre arrebossat, que és ben barat i precuinat, i evitaré passar-me hores a la cuina amb el collons de caldo casolà, perquè després el meu cunyat em digui que és de babà, però que li ha faltat menjar-se alguna llagosta de veritat. La mare que et va mirar. El dia que em convidis tu a casa teva, faré servir 80 copes de vi i en trencaré unes 20 tros de candol. Fota la llagosta molt! Com m'agrada el Nadal, és l'època de l'any que més m'il·lusiona esperar. Que sort que tu ets el més normal, menges de tot i t'acabes el plat. 3 vegetarians i 2 de vegans i un altre que només menja arròs. Com ho faràs perquè mengi tothom? Posem-hi pernil del bo. El més petitó és al·lèrgic a tot. Però això no és una elecció. És el que hi ha, però volem celebrar. M'agrada Nadal, m'encanta Nadal. Com m'agrada el Nadal, és l'època de l'any que més m'il·lusiona esperar. És que a vegades ens sorprèn com un tió ens caigui un torró. Sempre he volgut demanar joguines i regals, però mai ho encertaven, que estrany. M'he portat d'allò més bé, així que res, que em sorprenguin els tres, els tres. Jo m'agrada Nadal, és l'època de l'any que més m'il·lusiona esperar. I no sé dir-te gaire més, potser és el fred o el caliu d'un vinet. Si finalment demanes algun regal als Reis, voldria que m'entengui la gent, tenir una vida ben normal i ser feliç fins al final.